Reus i Lleida es troben les cares al Palau d'Esports en un partit clau per les aspiracions d'ambdós conjunts per aconseguir la quarta plaça de l'Hockey Lliga. Per una banda, els de Jordi Garcia volen refer-se després d'ensopegar contra el Noia i el Manlleu, unes derrotes que compliquen la tercera posició pels ganxets. Quarts amb 41 punts, el Reus veu com el Lleida, sisè amb 38 punts, li trepitja els talons i en cas de triomf lleidatà li prendria el quart lloc de la classificació. Des del conjunt reusenc destaquen la qualitat de Lleida. Esto es el hockey, se puede ganar, se puede perder. Y ahora tenemos que tener cabeza con Lleida. Como has dicho tú, no has ganado la última vez. Pero claro, no es el mismo equipo de la primera vuelta. Es un equipo que tiene mucho más calidad, es mucho más equipo. Tenemos un vestuario mucho más unido que la primera vuelta. Y entonces no será el mismo partido. Els d'Albert Folgueres són el tercer conjunt que menys gols ha encaixat en l'Hockey Lliga, mentre que el Reus de Jordi Garcia és el quart màxim golejador. Companyo assegura que estan preparats per aquest duel. Somos preparados contra el Lleida y, claro, como has dicho tú, es un equipo que defiende muy bien, está bastante alto, defiende y nosotros tenemos la calidad para ir a portería y de lo que tenemos que hacer este miércoles. Iván González i Joan Nicolás seran els àrbitres d'aquest duel, que es disputarà aquest dimecres a partir de les 9 del vespre.